En primer lloc, voldria agrair a les persones i a les entitats organitzadores de Literanit que em proposassin fer el pregó inaugural d'aquesta edició. Una edició que encara està impregnada d'excepcionalitat, però que ja comença a assemblar-se a un esbós vagament inspirat en tot allò que érem i fèiem abans de la paràlisi pandèmica. Celebrar una nit dedicada a la literatura és sempre una bona idea, però enguany, més que en cap altre moment, és també un acte de justícia i de reciprocitat amb el paper tan fonamental que han jugat els llibres el darrer any i mig de les nostres vides. Afirmar que la literatura ens salva pot sonar atòpic o fregar la cursileria, però els tòpics sovint tenen alguna cosa de veritat, i posar-se una mica cursi davant d'un micròfon i en el marc d'una celebració com aquesta bé que es mereix una dosi afegida d'indulgència i de permissivitat. En qualsevol cas, i com estava dient, no sé si seria assenyat afirmar que la literatura ens salva, però sí que estic íntimament convençuda que si la pandèmia ens deixa una xifra raonable de supervivents emocionals, serà en bona part gràcies als llibres. Durant aquests mesos d'angoixa i d'incertesa, la literatura ha esdevingut una fuga d'escapament per al nostre estat anímic, un bàlsam mental necessari. Per molts de nosaltres, els llibres ja eren un refugi conegut abans que el món embogís, quan la realitat era tan plàcida, tan normal i corrent, que encara ens podíem permetre trobar-la fada o destenyida o fins i tot insuficient. I tanmateix, la recerca de la transcendència, la màgia i la profunditat en els llibres ha cedit darrerament protagonisme a la lectura entesa com a mecanisme de reconnexió amb totes aquelles coses que van quedar en pausa el mes de març de 2020. Els anhels, les expectatives, les previsions i els plans que s'han vist inevitablement sacsejats per una prioritat imprevista que ens ha remogut a un nivell molt íntim i també col·lectiu. El cap i el cor, però, i afortunadament, són els darrers reductes de llibertat que ens queden quan a fora s'imposen les restriccions, quan ens veiem obligats a fer front a una forma de solitud no volguda, que sense cap dubte és la pitjor i la més perillosa de les solituds. Algunes persones es varen reconciliar amb la lectura durant el confinament, tal vegada perquè l'acte de llegir els permetia fabricar-se un espai propi, personal i intransferible que substituïa com a mínim durant una estona els límits físics restringits de l'espai quotidià i familiar en el qual ens vàrem haver de remuntar o de reconstruir l'existència durant les setmanes de romandre a casa. A vegades, la cambra pròpia més poderosa de totes és un intangible, una manera de ser al món i de fer-hi les paus. I a vegades, moltes vegades, la cambra pròpia és un llibre. Sempre he pensat que llegir és una forma de fisioteràpia emocional. És a dir, si les mancances, les fortaleses, la tristor i el desig s'ordenassin en una columna que vertebràs la nostra estructura anímica, la literatura segurament tindria la facultat d'ajudar-nos a detectar les regions adolorides, les àrees rígides, les zones delicades i les lesions que arrossegam des de fa temps. Així doncs, podríem dir que d'una situació tan excepcional i dramàtica com la pandèmia del Covid-19 se n'han derivat algunes conseqüències paradoxalment positives. I és que a la vida no li agrada gaire posar-nos les coses fàcils, que si no, no tindria tanta gràcia. Alguns d'aquests efectes col·laterals positius serien, per una banda, l'esmentat augment de freqüència de lectura d'alguns lectors i lectores que fins aleshores amb prou feines arribaven a la categoria d'esporàdics. Un consum literari intensificat, sense cap dubte, per la reducció tan dràstica d'altres distraccions i d'estímuls externs. Per altra banda, la disminució de la mobilitat en carretera, així com dels desplaçaments en vaixell, tren o avió durant el període de confinament més estricte, s'ha traduït també en una reducció molt rellevant de la contaminació a nivell global, tot contribuint a pal·liar els efectes devastadors d'un canvi climàtic que és una realitat i una amenaça, present i futur,
malgrat que alguns ignorants, alguns provocadors i alguns irresponsables encara s'entestin a banalitzar-ne les conseqüències o fins i tot a qüestionar-ne l'existència. Seria simplista i demagògic, a banda de prepotent, aspirar aquí i ara a donar resposta a un debat urgent i inaplaçable sobre l'equilibri precari entre l'emergència climàtica i l'economia, sobre la necessitat d'incorporar uns plantejaments sostenibles a tota iniciativa social i empresarial sense deixar d'afavorir una recuperació econòmica factible i eficient que minimitzi les desigualtats socials i que garanteixi una vida digna als qui hauran de patir les seqüeles més dures de la pandèmia. Tanmateix, el debat sobre la nostra responsabilitat envers el planeta és un debat ben necessari. I per això, en aquesta edició de Literamit, ja hem volgut posar el focus amb el lema tan preciós de "Un món per cuidar, una vida per llegir". Per aquest motiu, seria molt perillós dissenyar i comprar un relat tendenciós que parteixi de l'associació negativa entre aquesta millora conjuntural de la contaminació global i l'evocació de l'època fosca de la pandèmia, d'aquest període dramàtic que ens va fer sentir vulnerables, fràgils, confusos i impotents com a societat, quan tot just estrenàvem els que havien de ser els segons feliços anys 20 de la nostra història recent. Llegir potser no ens fa necessàriament més intel·ligents, però sí que ens pot proporcionar eines per desenvolupar una manera de pensar transversal, empàtica, que foragiti els dogmatismes. I per això faig meva aquella frase de Nicolás Avellaneda, on confessava que quan sentia a dir que una persona tenia l'hàbit de la lectura, estava predisposat a pensar bé d'ella. Vivim un moment històric de contorns difusos. Una època en què costa més que mai discernir si darrere una ofensa hi ha poca traça, malícia o ignorància, i si la perseverança en alguns errors inexplicables neix d'algun tipus de maquinació perversa o de la concreció maldestra i contraproduent d'una bona intenció. No deixa de ser curiosa la rapidesa amb què la solidaritat pandèmica s'ha vist ràpidament substituïda per una onada creixent d'intolerància matossera, cutre fins i tot, consistent a atacar tot allò estrany, diferent o incomprensible des d'una visceralitat que sembla renovada, reforçada per uns anticossos invisibles. Pot ser perquè d'alguna manera s'havia de canalitzar tota aquella acumulació de nervis, així com la frustració envers una situació que ja fa massa temps que s'escapa del nostre control. No obstant això, el fet d'intentar trobar una explicació a l'evidència no la justifica, perquè res no pot justificar les brutals agressions d'índole homòfoba, racista i masclista que omplen més que mai les pàgines dels diaris, ni tampoc el menyspreu flagrant i permanent d'una llengua que sentim nostra i que es veu contínuament exposada a la percepció enbiaixada dels qui es mouen tot el temps entre el victimisme, el paternalisme i la intransigència envers una realitat lingüística que encara arrossega, això sí, uns complexes que comença a ser ben hora de superar. En aquesta nit literària no puc deixar de reivindicar les llibertats individuals i col·lectives, entre les quals, sense cap dubte, s'hi inclou la lectura com a plaer exageradament lliure. Llegir sense llibertat hauria de ser una oxímoron. Ser lliures també vol dir, però, ser responsables. Ser-ho amb nosaltres mateixos i en l'entorn, i ser-ho, sobretot, amb una vehemència que transcendeixi el postureig o l'excepcionalitat. Al cap i a la fi, si alguna cosa hem après durant els darrers mesos de pandèmia, és que de l'excepcionalitat ens en sortim, que l'excepcionalitat s'acaba i que, aleshores, és molt important que mirem al nostre voltant i ben endins de nosaltres, tot assumint que allò que ens hi trobem, allò que ens queda, és bàsicament el que som. Per acabar, només voldria dir que espero molt sincerament que aquesta sigui la tercera de moltes més edicions de Literamit. I també, per acabar,
acabar desitjar-vos a tots una molt bona nit literària i també m'agradaria, això sí, aprofitar la vinentesa per felicitar el gran escriptor Guillem Mesquida, que tot seguit farà un manifest, felicitar-lo, com dic, per el reconeixement que recentment ha rebut les Setmanes Llibre en Català i per la resta de reconeixements i mèrits i èxits que configuren la seva trajectòria. Moltes gràcies novament a Literanit per permetre'm fer aquest pregó. Moltes gràcies a tots per haver vingut i visc la literatura. Molt bona nit.